Sí, doncs com t'anava dient, va venir el meu fill, en Bequenar, i em va dir: pare, soc gay! I jo li vaig dir: no, fill meu, que gay soc jo, tu ets el príncep. I em va dir: no, pare, et vull dir que soc medicón. Dic: això no ho diguis, el que és medicón és el teu nòvio. Com, perdó? Ah, ja hi ha l'Olímpic, doncs que passin l'Olímpic. Tens el discurs a punt? Molt bé. És motiu d'orgull per mi i per la reina estar davant vostre, esportistes d'èlit. Vosaltres representeu l'esperit de sacrifici, lluita que sempre ha marcat el nostre país. Un somni que va començar a Atenes i que ha finalitzat aquest any a Pequín. I vosaltres hi vau ser, suant i lluitant fins al final. Gràcies. I que d'aquí 4 anys hi pugueu tornar-hi. Oh! Perdó. Ah, els dados olímpics! Ah, pensava que era una altra cosa. Gràcies. Bueno, el pròxim discurs el faré sense el teu papadet, perquè cada cop m'enredes i em fas fer el ridícul. Al cap d'una setmana és motiu d'orgull i satisfacció per mi, per la reina i pel meu fill en Bequelar estar davant de tots vosaltres, esportistes d'èlit, perquè vosaltres representeu l'orgull i la lluita de... Perdó? Un congrés de gitanos? Ah, com que els veia tots amb xandall i amb medalles d'or pensava que eren els olímpics, eh?